Diuen que els pares abats de Poblet, a tall de complement després de cada un dels àpats que feien, tant al dinar com al sopar, menjaven sempre tots i cada un d'ells una perdiu. Aquest excés d'alimentació, a banda del poc exercici que feien, produïa una, diguem-ne, vitalitat tan forta que molts d'ells no la podien resistir i cada 2 per 3 hi havia defuncions al monestir. Davant d'aquell constant degotall de morts, els frares, és clar, es van alarmar i van resoldre cridar a un metge. El metge es va quedar uns quants dies al monestir i també cada dia va menjar al costat del pare abat i va veure molt clarament què passava. Hi havia un problema de dieta. El pare abat estava sobrealimentat. Una tarda, passejant pel claustre, li va parlar molt seriosament. Pare abat, com a mínim hauríeu de suprimir la perdiu que us mengeu després de cada àpat. El pare abat, en sentir això, es va alarmar i es va atabalar. Fer un canvi d'alimentació al monestir era un canvi molt important per tothom. Va pensar que ell sol no podia prendre aquesta decisió i l'endemà mateix va reunir el capítol per parlar-ne tots junts. Quan els germans de Poblet van saber la raó d'aquella convocatòria, hi va haver una gran cridòria, un gran rebombori, minvar el menú. I ara, semblaria que hi hagués misèria al monestir, ni que fossin pobres. A més, si ho arribaven a saber els frares de Santes Creus, que tanta antipatia els tenien, ho utilitzarien com a arma en contra d'ells i anirien dient per tot arreu que els frares de Poblet anaven de capa caiguda. Així doncs, per unanimitat va ser decidit el següent: seguir tots a perdiu per barba i peti qui peti. I d'aleshores ençà, aquesta frase ha esdevingut proverbial per indicar que algú està disposat a tirar un fet endavant, costi el que costi, contra tot risc i sacrifici.